La Diputació de Barcelona ha premiat Itaca, un projecte coordinat per la Fundació Tot Raval i orientat a joves d'entre 16 i 20 anys. L'objectiu és que aconsegueixin formació i experiència per facilitar-los l'accés al món laboral. El projecte va néixer el 2008, quan 5 entitats del barri que treballaven amb joves que havien deixat d'estudiar o que no seguien cap mena de formació van decidir que calia dur a terme iniciatives més concretes per incrementar les oportunitats d'aquest col·lectiu d'accedir al món laboral. Reben peticions dels diferents serveis i agents socials del territori en quant a derivar joves que puguin ser susceptibles d'integrar-se dintre del projecte. A partir d'aquí es fa una valoració i es comença a fer una individualitat en cadascun dels processos. La meva tasca és d'acompanyar en els processos als joves, que en cadascun d'ells tinc una manera diferent de fer-ho. Hem fet revisions dels processos, també de les històries i situacions personals i familiars les quals poden viure i anar avaluant a poc a poc. Aquest és el cas de l'Anna Maria Nicodemus, que ha vist en el projecte Itaca una oportunitat de continuar formant-se i de conèixer el món laboral. Pues aprender, sí, porque ha estado bien, o sea, me gustaría aprender, porque como he hecho cursos y tal, y quería probar otras cosas. Es la primera vez y estoy orgullosa de haberla hecho. Però la iniciativa no seria efectiva sense la participació d'empreses. La perruqueria Podame col·labora amb Itaca i ofereix formació teòrica i pràctica per als joves que volen treballar en aquest sector. Hi ha molts joves que necessiten atenció i cada vegada hi ha menys ajudes, hi ha menys programes i menys projectes i estem en un moment que jo crec que és el moment del favor i del percentatge, no? I de l'ajuda i del que tots hem d'anar a una. La clau del projecte Itaca és que es defineix un programa d'accions i atenció individualitzada per a cada jove i tot plegat es fa en la implicació de les famílies.